Molt bé, doncs comencem. Benvingudes a Píndoles d'Antropologia. Avui tenim una convidada excepcional, que és la Montse Clua. Jo no sé si ets conscient que ens hem vist alguna vegada. Jo he coincidit amb tu a la Setmana d'Antropologia, algunes activitats que s'han fet allí, que és una cosa que recomano molt, que és un esdeveniment molt interessant que es fa cada any a Barcelona i fora de Barcelona també, i el Congrés Català, el primer Congrés de Català d'Antropologia que es va fer fa relativament poc i que va ser fantàstic també. I que aprofito per dir que em penso que es farà, que serà bianual i el proper serà a Girona, si no m'equivoco. Llavors, per presentar a la Montse Clua, dir-vos que és doctora en Antropologia Social i Cultural i que les seves àrees d'expertesa, d'investigació, són el nacionalisme i la construcció d'identitats ètniques i polítiques en el marc de l'Estat-nació a Occident. Ha treballat el rol de l'antropologia en l'estudi del nacionalisme, Premi Extraordinari de Tesi del 2008, i ha fet recerca etnogràfica a Catalunya sobre el nacionalisme català, la construcció de discursos d'inclusió i exclusió i el procés independentista català contemporani. Ha fet recerca en elements de la identitat catalana i en la història de l'antropologia a Catalunya i Espanya. Membre del grup de recerca AHCISP de l'UAB i fundadora del grup de recerca Ciutadanies de l'Institut Català d'Antropologia. I hem d'afegir que és membre de la Junta de l'ICA, de l'Institut Català d'Antropologia, que és l'institut de referència dels antropòlegs i les antropòlogues catalanes. Fins aquí tot correcte, Montse? No, perfecte. Només dir-te que sabem que el nom és molt difícil de pronunciar, del grup de recerca. Nosaltres li diem la CISP, però a vegades li diem la XIS, la XISP, i també és un nom complicat, simplement. I a què corresponen aquestes inicials? És d'antropologia i història, és antropologia i història de la construcció de les societats polítiques. Espera, no m'ho sé ni jo, Antropologia i història de la construcció de societats polítiques, una cosa així. Molt bé. Per les identitats socials i polítiques, m'havia deixat la I. Molt bé. Avui, per arrencar un parell de temes que tocarem, m'agradaria fer-ho estirant del fil d'una cosa bastant recent, d'un article que va escriure el periodista i doctor en genètica i biologia molecular Javier San Pedro, al País, el 13 d'abril d'enguany, del 2020, que va aixecar algunes ampolles i potser aquí podem tibar del fil, com comentava. El llegiré, no és molt llarg, i a partir d'aquí parlem. Diu: no diga raza, el coronavirus distingue entre etnias, sea por pobreza o por biología. Aquest és el títol. A los antropólogos y humanistas les encanta decir que las razas no existen. Se llenan la boca con ese mensaje ecuménico y creen que así se protegen contra cualquier acusación de racismo que les pueda caer por su trabajo. Muchos se pasan el día estudiando a tribus del Amazonas que no han tenido contacto con la civilización, o a poblaciones de bosquimanos que se encuentran entre los ancestros más antiguos de la humanidad moderna. Lo que buscan es, precisamente, diferencias entre poblaciones relativamente aisladas durante decenas de miles de años, razas, digo él. Pero con decir que las razas no existen, ya pueden dormir tranquilos por la noche. Cambian raza por etnia y a seguir escribiendo tesis. El racismo no consiste en creer que hay razas, sino en creer que hay razas superiores a otras. Cambiar la palabra raza por etnia o por población no va a hacer nada por arreglar nuestros problemas más graves. Yo mismo suelo decir que soy de raza dudosa. Era el más oscuro de mi clase, os lo confieso espontáneamente. Y no creo estar contraviniendo ningún principio fundamental por decirlo. Como amante del jazz, incluso creo que hay razas superiores en ciertos sectores de la actividad humana. Los negros son mucho mejores en ese universo musical profundo que ha marcado el siglo XX. Y lo siento por vosotros, músicos blancuchos. Cuando decimos que el coronavirus no distingue de raza, estamos siendo inexactos. El coronavirus es racista y necesitamos saber por qué. Sobre todo nosotros, los más oscuros de la clase. Como sociedad multirracial, con perdón por la palabra prohibida, Estados Unidos suele ser un buen experimento para examinar la cuestión. Los negros suponen un 32% de la población de Luisiana,
pero acaparan el 70% de las muertes por coronavirus. Los hispanos y los negros de Nueva York mueren de COVID-19 el doble que los blancos, 20 frente a 10 muertos respectivamente por cada 1000 habitantes. Los nativos americanos de Nuevo México muestran unas tasas de contagio muy superiores a la media del estado. No sabíamos nada de esto hasta hace unos días, porque ni los CDC de Atlanta, los Centros Estadounidenses de Control de Enfermedades, una referencia mundial, ni las consejerías locales de salud facilitaban esos datos. Antes dejar morir a la gente que hablar de raza. Claro, no vaya a ser que nos acusen de racismo. Error garrafal. El mundo es como es, no como quisiéramos que fuera. Nuestra obligación es investigar y encontrar soluciones. Decir que las razas no existen queda muy bonito, pero no nos ayuda en nada la razón más probable de esas diferencias raciales en la vulnerabilidad al coronavirus es que los negros y los chicanos son de clase baja, y ser de clase baja es una de las peores decisiones que puede tomar una persona al nacer. Pero tampoco es nada extraño que haya diferencias biológicas en la susceptibilidad a un virus. En cualquiera de los dos casos, nuestra obligación es investigar y encontrar soluciones. Decir que las razas no existen queda muy bonito, però no nos ayuda en nada. Bé, costa una mica d'agafar-lo, però intentarem agafar-lo per dos llocs. Jo distingeixo aquí dues vessants diferents interessants a analitzar aquí, que no ho podrem fer molt a fons perquè no deixa de ser una píndola, però farem unes repassades per sobre perquè el públic general tingui una mica d'idea. D'una banda, em penso que aquí explota un cliché del que és l'antropologia, del que ha fet l'antropologia, el que és l'antropologia avui en dia en comparació amb el que era. M'agradaria que parléssim d'això. I després que parléssim de la diferència entre raça i ètnia, si això és realment una substitució que l'antropologia ha fet per sentir-se bé amb si mateixa o si té sentit parlar-ne o no. Doncs, si et sembla, a més que tu vulguis afegir alguna cosa, voldria que parléssim d'això, d'aquest cliché de l'antropologia que mostra aquest senyor, i si està fent això l'antropologia, si no ho fa, com ho fa, què hem de dir d'aquest cliché de l'antropòleg a la selva amazònica amb les tribus bosquimanes o això. Sí, a veure, aquest va ser un article que va generar molta polseguera dintre la pròpia antropologia per dues qüestions. És a dir, per una banda, per la visió que donava de la disciplina i per l'altra, pel tema racial, o l'ús del terme raça, o si hem de parlar de races o no. I jo crec que potser simplement el que va generar més desconcert, almenys per mi, és que algú que, em sembla que has dit que és catedràtic, de biologia, escrigui un tipus d'article com aquest en els dos sentits. És a dir, amb aquest desconeixement tan gran de la disciplina, tenint en compte que precisament jo crec que l'antropologia està tenint molt més acostament a altres disciplines com la biologia i pel que sembla al revés no està passant. Des de la visió d'aquest senyor no està passant. O d'aquest autor que jo crec que l'article ja estava fet amb aquesta pretensió de generar polèmica, perquè m'estranya molt. No crec que representi el sentit general de molts biòlegs o de l'acadèmia de la biologia, en cap dels dos sentits, ni amb la mirada que fa de l'antropologia, ni absolutament sobre el concepte de raça que està fent servir. Clar, vaig aixecar polseguera també perquè a nosaltres com a disciplina ja ens sembla que som poc coneguts i el poc coneguts que som és amb imatges i estereotips que no lliguen gens amb la realitat actual i que, evidentment, que hi ha gent que està treballant en poblacions no occidentals o no de casa nostra, que no vol dir que siguin aïllades, primitives o que estiguin al marge del món, per començar. No hi ha cap societat que estigui al marge de la resta del planeta, en cap sentit, ni en les seves relacions, ni perquè estan en un planeta global, amb tot el que estem fent aquí té efectes en tot el tema del clima, ho estem veient. Per tant, tots formem part del mateix planeta i tots estem vivint el moment present d'aquest planeta. I sí que hi ha antropòlegs que estan treballant amb el coneixement d'altres societats i cultures molt allunyades de la nostra en termes geogràfics i possiblement també en termes d'organització social, però no només fem això els antropòlegs. I hi ha moltíssims antropòlegs que estem treballant o que estan treballant en realitats de la nostra proximitat, com jo mateixa amb el procés independentista català. No cal anar tan lluny o buscar altres exemples
en temes d'urbanisme, en termes de turisme, en termes de realitats interculturals a casa nostra, però també, si volem dir-ho així, de la nostra pròpia cultura, no cal que siguin dels que venen de fora. I que en la nostra anàlisi incorporem molts nivells i, evidentment, no incorporem la categoria raça, però perquè ja fa molts anys que la pròpia antropologia, seguint el que ens deia la biologia també, tenim claríssim que les races, en termes biològics, humanes, no existeixen, ni es poden aplicar. I que és un flac favor al coneixement a reduir la diversitat i la desigualtat, perquè ell mateix ho diu en l'article, que el problema és néixer en quines famílies en situacions de desigualtat. No barregem amb la biologia, són coses diferents. I, per tant, també aquesta part em sorprèn que si no està feta amb una intenció clarament provocativa i perquè tothom et citi l'article quasi bé, que al final és el que sap greu, no? Que li estem donant més publicitat de la que potser es mereixeria, no fan servir un llenguatge que penses, home, això que ho sentim potser en un àmbit de l'espai públic, allò que els diu habitualment dels cunyats, doncs, bueno, doncs potser sí, no? Però que aparegui en un article d'un diari com El País, doncs és sorprenent, la veritat. Per una banda, l'imaginari o la mala interpretació que està donant de la disciplina i de tot el que s'ha fet des de la disciplina, que bàsicament no es tracta tant de que ens defensem com a disciplina, sinó que jo crec que està donant és una visió de la pobresa, de la seva comprensió, de la nostra disciplina, del seu coneixement, del que estem fent nosaltres, no? D'alguna manera s'està retratant més ell que nosaltres. I sobretot l'altra part, no? L'altra part en què està sent molt injust amb tota la feina que s'ha fet des de la biologia i des de l'antropologia, conjuntament, per donar coneixement i lluitar contra un racisme que en el seu moment es va basar en una idea de raça que s'ha qüestionat, que això no vol dir que com a concepte social no estigui funcionant. Evidentment que està funcionant. I que hi ha racisme, evidentment, encara que no existeixin les races biològiques. Perquè la raça com a categoria social de classificació i d'interpretació de la realitat i de justificació de situacions de desigualtat està funcionant. I això l'antropologia ho té claríssim. I amb això treballem. Però això ja és que clar, és que això ja Boas, el clàssic pare de l'antropologia a principis del segle XX, ja va fer treballs demostrant que allò que s'aplicava o que se relacionava amb la raça no tenia res a veure amb la biologia. Als Estats Units, precisament, sinó que té a veure amb les condicions socials amb les que viu la gent, que està categoritzada, interpretada i, per tant, les seves condicions socials estan condicionades a que són vistos com a races inferiors i això legitima discriminacions, exclusions i situacions de desigualtat molt fortes. Ha plogut molt des de Boas, estem al 2020, per tant, aquí és una manera que dius, ostres, fins a cert punt alguns vam pensar, però sí que cal donar-li més importància a aquest article perquè quasi que es desautoritza en ell mateix, no? Però després penses, no, perquè està posant per escrit en un mitjà molt important alguns d'aquestes idees que es van reproduint, que es van repetint, és a dir, que encara el 2020 algú digui que els negres porten el ritme a la sang i que la música negra que és una qüestió racial, dius, ostres, sembla que no hem avançat gens. No hem avançat gens i potser sí que tenim una part de responsabilitat com a disciplina de fer més explícits, fer més públics, d'una manera argumentada i ben sustentada, no continuar amb un debat, perquè per mi el problema que tenim en aquests moments és que hi ha molta opinió, tothom és capaç, en els mitjans de comunicació i les xarxes socials, no? Qualsevol cosa que es diu que pot ser una opinió, que gairebé és de bé com si fos coneixement, no? I potser hem de parar una mica, trobar la manera de divulgar, i per això jo estic molt contenta que facis això de les píndoles i de col·laborar amb tu amb aquestes píndoles, perquè el que potser hem de fer és trobar el sistema de que allò que estem treballant des de l'acadèmia arribi a la societat, perquè si no, no té massa sentit tampoc que ho estiguem fent entre nosaltres. I hem de canviar les coses. I una part de canviar les coses és tenir veu i poder dir
el que està passant realment d'una manera sustentada, no com aquest article que per mi és una mica una botat, una mena de cosa així feta, jo crec, per provocar, en gran mesura. Però, clar, està dient coses que sí que sonen, sí que hi ha gent que està reproduint imaginaris, discursos racistes, directament. I potser sí que hem de fer una parada i dir, perdoneu, això no va així. No sé si vols preguntar-me més coses, perquè jo com a mengego ja veus que... Ha quedat molt clar. Anirem una mica més a fons ara amb una coseta, però clar, jo quan vaig imprimir ahir aquest article, avui la segona vegada que me'l rellegia, i clar, he anat a buscar l'autor, no? I m'ha sorprès moltíssim, tant com a tu suposo ara, el fet de veure que era no solament periodista, sinó doctor en genètica i biologia molecular, no? I ara que dius això, mira, ja que això és un mitjà lliure, em permeto dir el que vulgui, jo crec que estaríem parlant d'una categoria que és el cunyadisme doctoral. Perquè, Déu-n'hi-do, el que es permet dir, no? Realment és un article racista, tal com va dir això. En qualsevol cas, hi ha una cosa que sí que m'agradaria que, aprofitant que tenim aquesta mica d'exposició, si més no amb la nostra petita esfera d'influència, anem a aclarir que un cop ha quedat clar que l'antropologia fa moltes més coses i que treballa en molts més àmbits que no aquests en els que se'ns ha encasellat, anem a aclarir la diferència entre raça i ètnia, no? Què entén l'antropologia per cadascuna d'aquestes coses i per què ha deixat d'usar el terme raça com a concepte vàlid de treball. Sí, a veure, aquí té un punt de raó l'articulista, l'autor de l'article, que és que no des de l'antropologia, però sí que des que va aparèixer el concepte ètnia, en alguns moments s'ha utilitzat com a recurs per no parlar de raça, però s'estava pensant en raça. Però és que aquí la dificultat jo crec que és separar les categories o conceptes que es fan servir des de l'acadèmia, des de la biologia o des de l'antropologia, és a dir, els que es fan servir des de l'àmbit de construcció científica o de coneixement, dels usos socials d'aquests termes, que a vegades són simultanis, però no estan dient el mateix. Aleshores, sí que arriba un moment, que ara breument explicaré, en què des de la pròpia antropologia es promou l'ús de la paraula ètnia per substituir fins llavors l'ús de la paraula raça, però no simplement per canviar el terme, sinó perquè té un altre sentit i s'està enfocant des d'una altra manera. Ara bé, això no vol dir que hàgim tingut èxit i que moltes vegades simplement en l'àmbit social, com que saps que raça no es pot dir, es comença a dir ètnia, però la idea segueix sent la mateixa. I això un exemple molt clar és, fins fa ben poc, que no es van posar a fer normatives o normes en els mitjans de comunicació, amb la premsa, els llibres blancs de la premsa, moltes vegades, on abans havies vist un incident d'un individu de raça gitana, t'hi posaven d'ètnia gitana. Però, clar, si només han fet un canvi de paraula i la gent segueix entenent ètnia en termes biològics, en termes d'una filiació, d'una pertinença a un grup que ve per via biològica, no resolem res, perquè simplement el que hem fet és substituir el terme, però no substituir la idea que hi ha darrere. Però no era aquest en origen l'ús que es va fer servir del terme ètnia. La biologia ja va... L'antropologia va col·laborar també amb la biologia al segle XIX en construir la idea de raça i sobretot en vincular la idea de raça amb cultura. I això forma part de la nostra trajectòria com a disciplina i n'hem de ser conscients i no amagar-ho, perquè a vegades sembla que ens costi i sembla que ens limitem a dir no, l'antropologia ens dediquem a la part sociocultural. Sí, però en origen no. Vam ser part implicada d'una manera molt activa en la construcció de certes idees de races, sobretot de la vinculació de les idees de capacitats i potencialitats de certs grups vinculats amb la seva raça. I això és així, perquè l'antropologia, quan va néixer, no distingia tan clarament la part biològica o fenotípica, perquè al final, quan estem parlant de raça, en realitat no estem parlant tampoc de la genètica, perquè la gent, quan ens veiem la cara, no sabem quina genètica tenim. I quan discriminem, no discriminem per genètica, estem discriminant per l'aspecte extern, pel fenotip i per l'imaginari que hem associat amb aquests fenotips que tenen un sentit històric. S'han construït en entorns molt concrets de colonialisme i de desigualtat.
perquè el color de la pell en si mateix no és un indicador diferent que l'alçada o la forma dels cabells o la forma del nas. Prenen sentit el color de la pell en un context de desigualtat blancs-negres. Vull dir, en moltes regions de l'Àfrica, les separacions entre col·lectius, i ara pensem en els fets de Ruanda entre Hutus i Tutsis, no venia pel color de la pell. Eren uns altres els criteris que es feien servir de distinció. Per tant, són certs contextos històrics i polítics els que li donen més importància a un element o a un altre. Però al final estem parlant de fenotip. I ja des del principi, la classificació en races per fenotip va resultar molt complicada. No servia per classificar, que és el que es pretenia, és a dir, posar ordre a la gran diversitat observada d'aspectes dels éssers humans. I així que es va poder incorporar la genètica, es va incorporar la genètica. Però la genètica tampoc ha resolt aquest tema. Genèticament tampoc està fàcil, no es pot classificar amb races clarament separades i situar la gent en races clarament separades per la genètica, perquè la genètica el que ens ha dit és que bàsicament tots compartim un 99,8% del codi genètic. I les diferències són molt petites i en parents molt propers. I són els que ens permeten distingir o fer aquestes proves de paternitat o algunes proves policials, però poc més. És a dir, no hi ha tampoc una clara distinció genètica de dir és que els que són així són d'aquesta raça o són d'una altra. Tot aquest tema, l'acadèmia, la biologia, ja l'estava treballant. Però és a partir de la Segona Guerra Mundial i a partir, sobretot, dels fets de l'Alemanya nazi i el descobriment després de la Segona Guerra Mundial, de tot el que s'havia fet en nom de les races i l'extermini que s'havia produït bàsicament de jueus, però no només de jueus, també de gitanos i d'altres col·lectius, i tota l'eugenèsia que s'havia practicat als anys 30, no només a l'Alemanya nazi. Pensem que als anys 30 també tot aquest discurs racial té totes unes polítiques eugenèsiques que s'apliquen a molts països europeus també, i fins a anys bastant avançats. Per tant, és després de la Segona Guerra Mundial en què, evidentment, es posa per explícit que la categoria raça no pot funcionar, ja no funcionava abans acadèmicament o científicament, però no pot funcionar socialment. S'ha d'evitar. I aquí hi ha tot el treball de Lévi-Strauss dels anys 50, per un encàrrec de la UNESCO, parlant justament d'això, que no hem de parlar de diferències racials ni tampoc de diferències culturals per explicar superioritats o inferioritats culturals, sinó que és una humanitat que avança en conjunt, que els avenços es fan entre tots perquè hi ha intercanvi i que el que hi ha és una diversitat cultural que és un valor a tenir en compte. I és aquí quan, des de l'antropologia, es comença a plantejar l'ús de la paraula ètnia. Però no amb una mirada racial, sinó precisament com una categoria de construcció dels propis grups de la seva diferència respecte a l'altre grup. I això va en paral·lel, jo crec que es pot fer un símil amb la diferència entre sexe i gènere. Mentre sexe és una mirada biologista de les diferències humanes entre home i dona, mascle i femella, si vols dir-ho així, les diferències del cos i extern, visibles, i també les internes cromosòmiques, etc. Gènere és una paraula que el que vol visibilitzar és com es construeixen socialment atributs, idees, imaginaris al voltant del sexe, la idea de masculinitat o de feminitat, i com a partir d'aquí aquestes construccions socials intervenen en les interaccions entre homes i dones i en les relacions d'igualtat o desigualtat. La categoria ètnia pretenia fer el mateix, és a dir, es construïa com una paraula per denominar les maneres com els grups humans ens construïm la nostra diferència respecte d'altres. I que són construccions socials que utilitzen qualsevol mena de criteri, poden utilitzar el fenotip. És a dir, en un moment donat, un grup es pot distingir de l'altre dient nosaltres no som com aquells, fent servir elements fenotípics. Això no vol dir que les races existeixin, sinó que simplement el grup utilitza categories de diferenciació. I en la categoria ètnia neix així, no tant una categoria que reflecteixi grups biològics, sinó grups que s'autorepresenten com a diferents i
que interaccionen amb els altres. I aquí està la clau sempre. És una dialèctica. Els grups ètnics no existeixen en si mateixos per separats, sinó que són grups en interacció amb d'altres. I és en aquesta interacció amb els altres que busquem o que creem o que ens imaginem amb elements diferencials i que poden ser elements històrics, elements culturals, poden expressar-se a vegades amb parlar una llengua diferent, a vegades amb tenir una alimentació diferent, amb el vestuari que portem si és molt diferenciat, amb tatuatges, amb aspecte extern, que seran diferents en cada grup. I aquesta va ser la manera com es va entendre des del principi la categoria grup ètnic. I pretenia ser universal, pretenia aplicar-se a tothom. És a dir, a tot el món hi ha diferents grups i a partir d'ara, en lloc de dir-los races, els hi direm grup ètnic i veurem com s'hi relacionen entre ells. Què ens passa? Que a vegades els canvis des de l'acadèmia no són tan fàcils d'aplicar perquè es donen en contextos de desigualtat política i de domini europeu occidental. I aleshores també és veritat que el terme ètnia, que tenia aquesta pretensió de ser una categoria aplicable universalment, és a dir, que l'antropologia podia aplicar la categoria ètnia a qualsevol grup, ha anat arrossegant aquesta distinció entre nosaltres i ells, nosaltres occidentals i ells exòtics, i d'alguna manera el que ens trobem és que moltes vegades quan pensem en ètnic seguim aplicant una idea de que els ètnics sempre són els altres. Sí, com a la categoria música ètnica, per exemple, no? Música ètnica, menjar ètnic, festa ètnica, roba ètnica, estampats africans, no? I quan ètnic potser és Bruce Springsteen, vull dir, és ètnic a la cultura americana, o ètnic és la nostra cultura popular, també. I, per tant, seguim aplicant una categoria d'ètnic que ens és molt més fàcil aplicar-la als altres que autoaplicar-nos-les a nosaltres. Llavors, a mi a vegades algú m'ha preguntat, bueno, l'ètnia gitana, bueno, existeix l'ètnia paia? Els catalans som una ètnia? Clar, alerta, perquè, clar, jo puc dir els catalans som una ètnia, depèn de com entenguis ètnia. Si tornem a la categoria de que grup ètnic és un grup biològic, és a dir, si la tornem a essencialitzar, si li tornem a posar un sentit genètic, aleshores no. Tenim un problema, perquè estem racialitzant una altra vegada, estem naturalitzant realitats que són històriques i que són culturals. I aquí està el problema. I jo crec que, en part, l'única raó que jo li donaria a l'article a aquest autor és que en alguns moments s'ha substituït raça per ètnia per seguir pensant en races i per no dir la paraula raça. I això és un problema. El tema és que no ha estat l'acadèmia que ha fet això, sinó que ha sigut l'ús social del concepte. I aquí està el segon debat que sí que planteja el text, jo crec, que és que els usos de les paraules no són neutres. Estan intentant donar sentit a contextos. I mentre els contextos siguin desiguals, per molt que creem paraules noves, ràpidament es carreguen de connotacions negatives perquè estan donant sentit d'una realitat que segueix sent desigual. Aleshores, esclar, per molt que nosaltres diguem que les races biològicament no existeixen, si, per exemple, el cas dels Estats Units, amb tot això que ha passat, amb tot el moviment Black Lives Matter, clar, és que la realitat allà és que està organitzada des d'una mirada racial o sobre categories racials reconegudes, no reconegudes socialment, sinó que formen part de l'estructura del país. És a dir, hi ha molts països que es fan censos on se li pregunta a la gent la raça. Per tant, existeix la raça en aquests països en termes de categoria, de classificació de la gent i de categoria de descripció de la gent, no només el que estem més acostumats a veure a les pel·lícules de policíaques i de forenses, que agafen un cadàver i només veient el crani ja diuen de raça blanca o de raça negra. Que això és el que a la gent li costa més d'entendre dir, però no diem que les races no existeixen. No, el que estem dient és que es categoritza com a raça blanca o raça negra aquest fenotip. I a partir d'aquí la construeixes com a categoria i a partir d'aquí funciona. I per tant, si tu quan vas a demanar feines de posar una creueta que diu raça blanca o raça negra, com a realitat racial està funcionant. I el que no canviarem és, per molt que canviem les paraules, si la situació de desigualtat és estructural i si la gent que respon a la categoria de negres segueixen vivint en unes situacions de marginalitat, tenen problemes de salut, tenen problemes d'accés a la feina,
com que no tenen feina, tenen problemes de salut, perquè als Estats Units ja sabem que si no tens feina no tens sanitària pública, no? Aleshores, el que ens està dient l'article, però ho està dient malament, és que no és que el coronavirus sigui racista, no ataca en funció del fenotip o del genotip. El que ens està dient és que els efectes d'aquest virus en societats amb unes desigualtats de pobresa i d'exclusió marcades pel fenotip, això s'agreuja i, per tant, hi ha més víctimes en uns col·lectius que en uns altres, no pel seu color de la pell, no per la seva genètica, sinó perquè formen part de col·lectius més vulnerables i de classe social més baixa. Però això ens està passant aquí també. El coronavirus no ens afecta a tots per igual. No és el mateix que tu puguis estar tancat a casa 3 mesos sense sortir perquè o no treballes o pots treballar des de casa a que et toqui sortir a treballar. Sí o sí. Per tant, tens molt més risc. És així. Per tant, és una qüestió de classe social, de situació, de desigualtat estructural, no del color de la pell. Montse, és superinteressant tota aquesta conversa. D'aquí sortirien, estic ja imaginant-me 3 o 4 temes i converses més molt interessants, però portem 50 minuts i això havia de ser una conversa... Sí. I hauria de ser una conversa més curta perquè això són píndoles d'antropologia i no pastillasses, no? Llavors, crec que ho deixarem aquí. No volia plegar sense... Això és un quid pro quo, també. Si hi ha alguna cosa amb la que estiguis, que vulguis promocionar, que vulguis fer saber a la gent, pensa que durant uns dies aquesta conversa segurament la tindrem obert, amb accés obert a tothom, després quedarà tancada per la gent que participa del micromecenatge. Però si vols aprofitar aquesta visibilitat, que espero que tinguem una mica, per dir, demanar, exposar qualsevol cosa que tinguis entre mans, doncs ara és el teu moment. Bé, no, jo volia dir una cosa abans d'acabar, i és que no ens pensem que tot aquest debat sobre el racisme i la desigualtat passa només als Estats Units. Jo crec que hem de ser molt conscients que això està passant a casa nostra, que tenim un problema també de racisme i d'exclusió i de xenofòbia, amb població que fa molts anys que està aquí, com són els gitanos, i amb població migrant que també fa molts anys que està aquí, i població d'origen migrant, perquè també sembla que els migrants sempre estiguin migrant tota la vida, no? I que ens hem trobat en situacions molt clares aquí i que és una reflexió que tenim de fer. I en aquest sentit, sí que, més que parlar de mi mateixa, de la meva recerca, que la podeu trobar per internet i que jo encantada de parlar amb qui sigui, de que connecteu amb mi, és fàcil de trobar-me, i animar-vos a fer antropologia, jo encantada i s'ha de promoure la nostra disciplina. Crec que pot ser molt útil que hi hagi gent que potser encara no sap el que és l'antropologia i per això les teves píndoles aniran molt bé per donar a conèixer la disciplina, gent que potser t'interessa aquests temes, però sobretot des de l'Institut Català d'Antropologia també estem generant aquest debat de dir, que hem fet un petit mini manifest o una petita declaració de dir, en suport, evidentment, de tot el moviment sobre de Black Lives Matter als Estats Units, però també mirant cap a casa nostra, que també tenim un passat colonial, una presència d'aquest passat colonial no sempre prou ben reconeguda en el nostre espai públic i que és un debat que també hem de fer aquí, del passat colonial i del present, també racista, com hem vist amb els temporers de Lleida. Vull dir, de poc no ens pensem que tot passa fora. Aquest debat el podem tenir i el tindrem i espero poder-lo tenir amb tu més endavant. Si em deixes repescar-te, podem parlar del nostre racisme, del nostre llegat racista, esclavista i tot això, però això serà una altra... I segurament parlarem d'estàtues, també. Serà una altra ocasió. Perfecte. Montse, moltíssimes gràcies. Digues. Que sí, que vaig a fer una mica de promoció. Tinc un capítol sobre això, sobre el passat colonial i la invisibilització en el nostre espai públic. Passat colonial i racista, també, des de les primeres exposicions dels os humans al segle XIX, el negre de Banyoles, no sé si us en recordeu, i la presència colonial. Però ja està. Molt bé. Ens pots dir el títol d'aquest treball o on el podem trobar? T'ho passo. Ho posaré... Està en el llibre d'Humanitats, un llibre que vam publicar a Vilaterra que es diu Humanidades, sobre la categoria i el concepte d'humanitat. Moltíssimes gràcies, Montse. Deixo de gravar i parlem tu i jo. Molt bé. Una abraçada. Una abraçada. Adéu.